comencem amb medalla de bronze, no? Sí, tenim una medalla de bronze sí. I ja saps que m'agrada escarbar en els diferents clubs de Catalunya. Tenim un munt de clubs de Catalunya i doncs tenim gent com elles que s'ho prenen professionalment i sí. altres que estan a quarta catalana amb un altres objectius. Sí. Anem a veure... No seria avui... futbol potser el primer. Correcte. Us presento la Unió Esportiva Jorba. Anem a veure primer el seu perfil de Twitter, que ja és una declaració d'intencions, perquè és birra, jarana i quarta catalana. Eh? M'encanta. Birra, jarana i quarta catalana. Molt bé, l'eslògan, molt bé. Més de màrqueting que de futbol, els veig. Primer partit, jornada 1, van perdre 0-1 contra l'Ateneu Barceloní. Sí. Partit ajustat. Bueno. Jornada 2, visita el camp del Tous. Anem a veure primer, aquí, veure, mitja que, part, que perdem de 3 gols. Avui ja hem sopat. Mitja part, ja, nyam-nyam, 3 golets. S'ho prenen amb humor, no? I llavors veiem l'anàlisi que en fan a la mitja part. Molt important, el xat. Com van? 3-0. 3-0 pel Mem. Hòstia, què ha passat? Doncs que ens han marcat 3 gols. És l'anàlisi important. Què ha passat? Quin és allò de tàcticament? Ens han fotut 3 gols. A part d'humoristes, també, tàcticament. Correcte, rigorosos. L'anàlisi de la primera meitat és ens han fotut 3 gols. Que però, bé, escolta, Unió Esportiva Jorba. Què passa? Sortim amb ànim, sortim amb ànim a la segona part. A segona part, què tal? No, primer això. La part bona d'aquest camp és que si el partit és una merda pots gaudir de les vistes, clar. Això, optimisme assegurat, eh? És, la veritat és que és preciós. Me l'imagino venint del compte de Twitter amb una birreta, eh? Amb correcte, birreta, però la veritat és que, hòstia, posta de sol aquí, meravella, tal. Vinga, segona part, vinga. Aquí ho tenim. Gol, gol! Comença la remuntada, 3-1, eh? Comença la remuntada. Important, eh? Alerta que nos venimos arriba, nos venimos arriba. Bé, Unió Esportiva Jorba. I... res. És un autèntic... Final, acaba la remuntada, ja 3-1. Potser no guanyarem, però aquest any ens ho passarem molt i molt bé. Doncs, sí, senyor. Felicitats, xapó, per aquest esperit. Jo crec que és el que aquest esperit sempre, la quarta catalana. I gràcies, communities managers, que correcte. No sé, un jugador lesionat, el... O algun el col·lega que... Exacte, un amic, però, o sigui que... Bravo a la gent de la Unió Esportiva Jorba. Va!